El periodista i escriptor Martí Gironell va tornar ahir a Besalú per presentar el seu darrer llibre, Paraula de Jueu. La història del pont dels jueus continua 3 segles més tard, quan és necessària la reconstrucció del pont vell, una tasca que no resultarà fàcil pels descendents dels protagonistes del primer llibre, fruit de la desconfiança de les elites cristianes enfront la cultura jueva. Només la força de la paraula aixecarà un pont d'entesa. El llibre fa palès com les tensions racials s'han perpetuat al llarg del temps, malgrat l'accés a l'educació i la informació. A l'època hi havia les nostres famoses fake news, li donaven un aire de document real i reial, perquè portava el segell reial, o bé perquè es deia des de les trones de les esglésies, el poble s'ho creia perquè no tenia possibilitats de contrastar aquella informació i s'ho anava creient, s'ho anava empassant i anava això, no? Creant aquesta incertesa, aquesta por, aquesta inquietud cap a l'altre, cap al que és diferent. I per què ho fa això? I per què fa allò? I per què no fa allò altre? I per què no ho fa com jo? La presentació del llibre de Gironell ha estat el primer acte d'una festa minimalista on, malgrat tot, la cultura ha pogut ser present. Amb les mascaretes, amb les distàncies, amb tot el que dèiem de precaució, però continuar amb aquesta incerta normalitat, no? I on la literatura també hi ha de ser perquè és segura, perquè la cultura ofereix aquesta capacitat d'evadir-te d'aquesta realitat tan crua a través d'un objecte segur com és el llibre. El mateix ha pensat el grup de joves, l'Ajuntament i els establiments de la plaça Llibertat i el Prat de Sant Pere, que han col·laborat per bastir un marc de celebració malgrat les exigències de la pandèmia del coronavirus. El programa de la festa es completa amb un pregó enregistrat pel director de l'Àrea Bàsica de Salut d'Olot i Besalú, Josep Lluís Nicolau, sobre la força de la gent enfront la crisi sanitària, l'ofici solemne del dissabte al matí, l'elecció de la pubilla i l'hereu a porta tancada i una vetllada a les places esmentades fins a una hora prudencial, amb un menú especial de festa major ambientat per un discjòquei i un film musical. Un tipus d'actes que són tranquils, que a les 12:15 no tothom serà a dormir i que no hi haurà cap mena de... Jo crec que no hi haurà cap mena d'incidència, però jo crec que un poble, per almenys fer un tipus d'activitat, jo crec que és important. Bé, és un model que ha costat molt d'organitzar i jo dono moltes gràcies i estic molt agraïda al grup de joves de Besalú per al seu esforç i per adaptar-se tan bé a les circumstàncies, sent ells els més perjudicats de la festa, en aquest cas, perquè no hi ha nit jove, no? I són actes, bàsicament, que s'acaben d'hora, però que es poden disfrutar i gaudir a nivell dels habitants de Besalú.